ara un any, al juny de 2011, vam apostar per introduir en els nostres àmbits una nova metodologia de treball. Havíem comprovat la idoneïtat de les narratives digitals com a forma de comunicació atractiva, versàtil i d'una gran simplicitat tècnica. Volíem introduir-les de la mà dels professionals als diferents àmbits per explorar el seu potencial en les tasques quotidianes de rehabilitació i educació. A través de les COPs del programa Compartim, ens vam proposar formar formadors disposats a la seva vegada a treballar amb les narratives digitals, a desenvolupar la seva metodologia aplicant-la als centres penitenciaris, als centres educatius i a altres serveis del Departament de Justícia i a donar a conèixer els seus resultats i difondre els productes finals. Així va néixer la COP Digitale, constituïda actualment per 38 professionals dels més de 45 que han realitzat un taller sobre narratives digitals i que abasten diversos àmbits. Una xarxa de formadors que, gràcies al seu compromís i participació, estenen les narratives digitals com a metodologia de treball i multipliquen el seu potencial. Aquesta forma de treballar ens ha proporcionat un ampli ventall de narratives personals, imaginatives, sensibles, creatives, plenes d'autenticitat i vida. I el que és més important per nosaltres, ja han començat a ser aplicades als centres penitenciaris amb resultats engrescadors. 8 narratives digitals produïdes des del taller de teatre de la Model, 8 més des del taller de teatre des de dins de Brians 2, experiències en l'escola de 4 camins. I les iniciatives continuen obertes.